Bé, continuem amb aquesta sèrie d'exercicis de sonoritat i de calentament abans de tocar qualsevol peça o qualsevol cosa amb el clarinet. I en aquest cas us portaré un exercici molt interessant que es tracta d'aconseguir fer els harmònics a partir d'una nota. Els harmònics són notes que normalment nosaltres quan ens pita el clarinet o sentim un crit, allò que se'ns escapa perquè hem tapat malament o perquè hem calculat malament la pressió de l'aire o hem posat malament la gola, realment el que surten són harmònics, són notes que també estan dintre del clarinet en una mateixa posició, igual com passa amb els instruments de metall, les trompetes, les trompes, els trombons. Vosaltres sabeu que posen una posició amb els pistons i amb la mateixa posició aconsegueixen fer diverses notes. Bé, això també ho podem fer nosaltres. D'acord? No és tan fàcil com amb la trompeta, fàcil entre cometes, mai és fàcil, però me refereixo que no és el funcionament normal, sinó que nosaltres sempre treballarem bàsicament amb notes reals, en posicions reals, però a vegades va bé a l'hora de treballar el que és el control sobre la gola, perquè els harmònics es produeixen a través del canvi de vocal, a través de la gola. Si nosaltres, per exemple, volem atacar un sol, començarem amb les notes fàcils, que són sol, la, si i do. O sol, la sostingut, o si ve molt, si i do, agudes. I sobre aquí intentarem treure els harmònics. Sempre en surt un harmònic en principi de sisena. Per si fem el sol, en sortirà un mi, la, fa, la sostingut, fa sostingut, si, sol, i el do és un sol una mica desafinat. D'acord? Però també podem intentar el treure'l. Molt bé. Anem a fer, per exemple, si fem sol i pensem i, pensarem sol, i ara he de pensar la sisena i oh, i ficar la gola de forma oberta com si cantés òpera, impostant la veu. I oh, òbviament picant la nota. Anem a fer-ho. Amb un la surt el fa. Amb el la sostingut o si ve mal surt el fa sostingut. Amb el si surt el sol. Baixet, d'afinació. I el do és un sol entremig. Bé, una vegada tinguem aquests harmònics ja controlats, podem fer els més difícils, que són baixant a partir del sol. És a dir, fa sostingut, fa natural, mi bemol, re, també a distància de sisena. Per tant, si fem un fa sostingut, sortirà un re sostingut. Etcètera, etcètera, etcètera. I anem baixant. Un altre pas més enllà d'aquest exercici és, sobretot, quan comencen a treballar o quan comenceu a treballar les notes agudes, per exemple, el mi o el fa, que són notes que ja ens costen, treballar primer l'harmònic i després faríem la posició de veritat que utilitzaríem per fer el mi. Per tant, imaginem-se que vull treballar el mi. Doncs agafaré l'harmònic del mi, que seria el sol, sol, mi, i després ficaré la posició correcta. Anem a fer el mateix amb la fa. Amb el fa podem utilitzar les dues posicions, per exemple la tapada. La sostingut, fa sostingut. També amb les dues posicions. I així podem anar treballant totes les notes agudes.